Aquest passat diumenge ha acabat una de les setmanes amb més història i tradició a Sant Pol de Mar. Del 10 al 18 de juny s'ha celebrat el festival Sant Pol de Mar Jazz Gallet Club i ja en van 42 edicions. Sant Pol Media va ser-hi present el passat divendres 16 de juny amb l'actuació del grup Estradishis Band, que a més va amenitzar amb música la fira gastronòmica organitzada per l'Ajuntament al Parc del Litoral. El Festival de Jazz de Sant Pol és una autèntica tradició de la vila i gaudeix d'una salut immillorable. Bueno, em sembla molt bé. Jo crec que els ajuntaments en general han de muntar coses perquè la gent hi pugui disfrutar d'elles, i aquest esdeveniment del jazz està molt bé. Va començar la setmana passada i continuem avui, que a més coincideix amb el tas gastronòmic, i diumenge acabarem. La veritat és que m'ha agradat molt. A més, aquest grup té un disc ja en el mercat i el coneixia, hem vingut expressament per veure'l. La veritat és que estem en un ambient immillorable i les carpes i tot està molt ben muntat. Enguany, el festival ha comptat amb 3 concerts de qualitat. L'últim es va celebrar el passat diumenge 18 de juny a la plaça de la Punta i van a càrrec del grup de Ohio Big Bang. Aquest últim concert van acompanyat d'un vermut popular. Al igual que diferents fires de la població, el Festival de Jazz ha estat organitzat per la Penya Síndries de la mà de l'Ajuntament. El fet de fer coincidir la 42a edició del Festival de Jazz que organitzen els amics de la Penya Síndries amb la mostra va venir fa 3 anys, que entre l'entitat i l'Ajuntament i la regidoria que portem, doncs vam creure oportú lligar un dels concerts, els grans que fan, amb un espai tan emblemàtic i tan obert d'espai com és el Parc del Litoral, i llavors això vam creure oportú que un dels concerts més grans fer-lo aquí. Llavors també ells han aprofitat per fer un abonament amb tots els concerts que fan, i doncs també a la gent de l'abonament li donem una consumició i un plat i un postre de la mostra. I doncs això, el fet és aprofitar, escolta'm, que som pocs aquí al poble i podem parlar les coses i aprofitar aquesta sinergia llavors de barrejar la cultura gastronòmica del poble amb la cultura musical. L'abonament per veure tots els concerts tenia un valor de 20 euros. A més, també hi entrava el vermut de l'últim dia. En definitiva, el Festival Sant Pol de Mar Jazz Gallet Club ha arribat a la seva 42a edició amb molta energia i de ben segur l'any vinent hi tornarà a ser. Thank you.